Sigui com sigui, em sap molt de greu, però es cancela el concert! Cop de forn! Oh! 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 Ara és la nostra presa, aquesta! Tu ets la Burleta! Burleta? Em dic Bruler, dels Pirates Big Mom! I el de darrere qui és? Sóc l'Oven, el quart fill de la Charlotte Lin-Lin, àlies Big Mom, i això sembla divertit. M'apunto a la festa. Ja ho crec. Jo només he vingut per veure de què anava la cosa, però és més interessant del que m'esperava. Eh? Puta, em sap greu, però t'haig d'agafar com a record per la nostra mare. El seu poder és més fort del que ens pensàvem. Potser l'hem subestimat. Mama, mama, no és tan sols el seu poder. Sembla que també és la filla del pèl roig. Doncs ja l'atraparem d'una manera o altra. I a sobre hi ha aquells maleïts del barret de palla. Els odio tant que els llaparia, Perorín. Hi aniré jo, Alessia. No em puc quedar aquí plantat sense fer res, veient com tenen la meva germana. Pèl roig! El que ens cal és un atac simultani. Hem d'atacar al mateix lloc i al mateix moment el món real i el món canta-canta. Què hi fa aquí, el fill de la Big Mom? He vingut a salvar la meva germana!